Hola, amigues i amics. Benvinguts al podcast del Taller d'Escriptura Creativa. Soc en Josep Lluís Benet Vidal i vull compartir amb vosaltres els meus coneixements i les meves experiències per si són d'utilitat en el vostre procés d'escriure. En aquest podcast em detindré a parlar-vos del primer desenvolupament de la idea que tens. Com començar a dissenyar la trama del teu relat? En un podcast anterior vam recordar que quan ens posem a escriure una història hem de tenir molt clar quin és el tema que vull desenvolupar, amb quin argument ho faré i quina serà la trama. Com a escriptor o escriptora, és vital que entenguis aquests conceptes. No saber la diferència entre entre tema, argument i trama pot arruïnar el teu relat o la teva novel·la. Ara bé, hem de tenir en compte que en un escrit l'important no és què expliquem, sinó com ho expliquem. Per tal que un bon argument es converteixi en una bona novel·la o en una bona història, cal estructurar-lo. Això és la trama. En aquesta estructuració, consisteix la trama. Podem afirmar, doncs, que el secret d'un bon relat està en la trama. La trama és el secret d'un bon relat. La trama és el que fa que el relat funcioni. Bé, quins elements he de tenir en compte, que són els que componen bàsicament la trama? Jo diria que són 4, per no complicar la vida. Primer, els personatges. Després, l'ambientació. Després, qui és qui conta la història? I finalment, en quin ordre jo presentaré els fets, és a dir, per on he de començar. Encara que aprofundirem més en aquests temes, ara direm 4 idees sobre ells. Els personatges. Qui són els personatges? Què fan? És a dir, quines són les seves accions? Però també, per què ho fan? És a dir, les seves motivacions, per què fan això o l'altre de més enllà. L'ambientació. On i quan passa la història? En quin moment succeeix el que nosaltres estem contant? Això, com veieu, ens provoca la necessitat de documentar-nos, per tal de fer coherent i versemblant la meva història. Tornarem sobre aquests conceptes. Qui conta la història? És el narrador, la narradora. Els narradors més clàssics, com sabeu, són en primera persona o en tercera. Dependrà del to de la narració que volem. El narrador en primera persona és un narrador que podíem dir narrador testimoni. Sap allò que veu amb els seus propis ulls. Per mi, la narració en primera persona crec que atrapa més al lector, però és la meva opinió. Cadascú faci el que vulgui. El narrador en tercera té l'avantatge de que ho sap tot de tothom, de com pensa aquest, de com pensa aquell, de com pensa cadascun dels personatges. Sap allò que va passar abans i el que passarà després. Sap tot de tothom. Per això es diu que és omniscient, és a dir, que ho sap tot. Finalment, en quin ordre he de presentar els fets? Per on començar? Podem començar pel principi de la història i seguir la cronologia dels esdeveniments. Primer un, després l'altre, l'any següent va passar això, l'altre va passar allò, etc. Podem començar també en la meitat de la història, és el que se'n diu clàssicament in media res. Començar enmig i després anar cap enrere i cap endavant al nostre gust.
També podem començar pel final i anar cap enrere fent continus flashback, però bueno, d'això també parlarem més endavant. El que està molt clar és que sobre aquests 4 pilars s'ha de sostenir la nostra història. Com us he dit fa un moment, tornarem a aprofundir en aquests temes. En definitiva, per poder elaborar un relat coherent, hem de tenir en compte la regla de les 5 W. Regla que és fonamental en la informació periodística. És una tècnica molt senzilla, però amb ella aconseguim transmetre un missatge de forma eficaç. És la manera més senzilla i completa de presentar una informació. Nosaltres certament no som periodistes, som escriptors de ficció, però no hem d'oblidar que en escriure la nostra història estem donant informació. Per tant, si seguim aquesta regla, el nostre relat serà coherent, versemblant i molt ric en matisos. Aquestes són les 5 W que hem de tenir en compte. What? La primera seria what, el què. Què? Són els esdeveniments que passen en la nostra història, les accions que constitueixen la informació. En el cas de la meva novel·la, per exemple, Forgotten, el niño robado de la casa de la encina, el què és la cerca d'un nen robat en els anys 40. Això seria la novel·la. De què va la novel·la? Què és la cerca d'un nen robat en els anys 40. El who, qui? Qui són els nostres personatges? Els nostres protagonistes. En el nostre cas, és una arquitecta menorquina que ha fugit de Londres farta de que el seu exmarit britànic involucra a l'empresa, que és una empresa dels dos, en delictes de corrupció, es dedica a cercar el nen robat, que per una altra banda és el desig de trobar-lo de l'àvia Magdalena de l'Encina. Molt bé. El tercer, quan? Amb aquesta pregunta situem l'acció en un temps concret. En el segle IX abans de Crist, per exemple, en l'any 1953, enmig de la Guerra Mundial o enmig de la Revolució Russa del 17, el que vulgueu. En el nostre cas, del Forgotten, és en l'actualitat, segle XX, segle XXI. Aquesta pregunta ens durà i ens obligarà també a documentar-nos. Sobretot, si posem en uns anys que nosaltres no hem viscut o que no hem viscut perquè són passats o que no hem viscut perquè són futurs. Per tant, ens haurem de documentar. Aspecte aquest que és molt important per tal que el nostre relat sigui versemblant. La quarta W seria where, o sigui, on. On és l'espai o el lloc on passen els fets. La nostra història, la nostra acció ha de succeir en un lloc concret, encara que sigui en la galàxia Andròmeda, al mig del forat negre o en els núvols de Magallanes. En el nostre cas, de Forgotten, és Menorca, Londres, Irlanda, Indonèsia, etc. Aquesta pregunta també ens obliga a documentar-nos pel lloc, no només pel temps, sinó pel lloc. I finalment, l'última W és why, per què? El per què són les raons per les quals ha passat un esdeveniment. De vegades cal incloure antecedents, perquè si no el lector no sabrà de què va el tema. En el nostre cas, l'hereu de la casa de l'Alzina va desaparèixer a Irlanda en els anys 40. I molt bé, dins d'aquesta pregunta del per què, també ens podem demanar per què va desaparèixer. Per què l'àvia del nen té un interès més enllà del normal a trobar-lo? Com va desaparèixer, és a dir, les circumstàncies en què es desenvolupen els fets. Qui està involucrat en la desaparició del nen? I per què?
Com veieu, hi ha tota una sèrie de preguntes que jo personalment considero de molt interès perquè ens ajuden a fer un primer desenvolupament o ampliació d'aquelles 3 línies que era el resum de la nostra història. Comencem a ampliar-lo fent-nos una sèrie de preguntes que són aquestes. Aquestes preguntes són l'essència d'una història. Si davant la nostra idea original intentem respondre a aquestes preguntes, se'ns obrirà un món tan enorme que la nostra història s'enriquirà de manera exponencial. Com sempre, us desitjo bona escriptura. I si seguiu aquest podcast del taller d'escriptura creativa, us acompanyaré des de la primera lletra del vostre escrit, si voleu. Em podeu enviar els vostres escrits o qualsevol dubte o qüestió al correu aristoergastiri2016@gmail.com. Repeteixo, aristoergastiri2016@gmail.com. Us contestaré a totes i cadascuna de les qüestions que plantegeu. Us donaré la meva opinió sobre els vostres escrits. No tingueu por ni vergonya. Jo sempre us brindaré la meva ajuda de forma absolutament gratuïta. Bona escriptura, amics i amigues escriptores, que gaudiu creant mons fantàstics. Nosaltres, com a lectors vostres, fruirem de la vostra creativitat. Bona escriptura.